Són els jugadors de l'Alavia de l'Esport Club Granollers que aquest proper cap de setmana participaran a la 10a edició del Memorial Sergi López, un torneig que tindrà la presència d'equips destacats, com el Barça, el Girona, el Saragossa, el Sabadell i el Nàstic de Tarragona, entre altres. Ja portem diversos mesos programant la decisió, perquè aquest any el fem en futbol 7, l'avís de primer any, venen són 16 equips, vull dir, també el Barça, bé, tots els equips que havia jugat el seu dia el Sergi, he intentat, ens ha fallat el Mallorca últimament, per circumstància que d'això, però també els equips que ha jugat i has vingut a la comarca, doncs vindran aquí a competir. La competició començarà el dissabte a les 10 hores i acabarà el diumenge a les 4 de la tarda. Consistirà en una lligueta de 4 grups, en la qual es classificaran els dos primers de cada grup, que accediran als quarts de final. Un torneig que serà un punt de sortida del nou Alavià del club de la capital vallesana, que ha patit molts canvis de cara a la propera campanya. Un d'ells el de l'entrenador, Rubén Muñoz, que també és des de fa pocs dies el coordinador de futbol 7 de l'Esport Club Granollers. Fer càrrec el dia 5 de juny, tant de la coordinació com de l'equip. Bueno, hem fet 6 sessions d'entrenament, ens hem conegut una mica el grup, sí que hem fet un torneig a part, però bueno, va ser amb més jugadors i tal, però el grup en si hem començat a partir d'aquest dilluns i bueno, és una mica que ens coneguem tots i a part d'això una oportunitat gran de venir a un torneig de renom com és Sergi López amb l'equip nou, tots els nanos tenen moltes ganes i en aquest sentit estic jo, tant jo com els nanos, molt contents de poder participar. Pels jugadors de l'Alavia del conjunt vallesà, la gran majoria nous a l'equip, participar al torneig és una gran oportunitat de poder jugar contra els grans del nostre futbol. Per mi, jugar al torneig Memorial Sergi López és molt important perquè ja sabem que venen molts equips molt bons i bueno, intentarem fer un bon paper, però ja sabem que ens costarà. Per mi també és molt, perquè és una experiència que a la Lliga no podem jugar contra ells, perquè són, la paraula ho diu, grans equips i això. Per mi jugar aquest torneig significa pues, formar part de jugar contra bons equips i ja estar en bon nivell. A partir de la semifinal serà Clos Gómez, àrbitre de primera divisió, que xiularà els partits. D'aquesta manera, el col·legiat aragonès s'acomiadarà del futbol i posarà punt i final a la seva carrera, al municipal del carrer Girona. Bueno, això és una anècdota que un company de la Junta, bueno, el tesorer, que és el Julián Martín, va fer un curs de direcció esportiva a Madrid i el va conèixer allà. I es van fer molt amics i li va oferir vindre a pitar aquest torneig i es va dir que sí, a tots encantadíssims, de que vingui a pitar la final de finals d'aquí del torneig, el Clos Gómez. Durant les darreres 9 edicions, el torneig ha anat canviant de format i també de categories participants. En la darrera hi van prendre part 160 jugadors, repartits en 8 equips de categoria infantil. El guanyador va ser el Sabadell, que va vèncer el Cornellà a la tanda de penals. Per mi com a entrenador és una oportunitat. Realment participar d'aquests tornejos i entrar en nou i poder formar part de l'organització, de jugar contra equips de renom, doncs per mi et dic que és una oportunitat i una manera doncs, també de veure on estem, de com competim, de què fem i de valorar doncs, el treball d'aquestes 6 sessions que hem fet, si ha donat fruit, no ha donat fruit, és diguem com una mica d'anàlisi del que el jugador ha après en aquestes 6 sessions. Un torneig que va néixer per recordar la figura de Sergi López, també futbolista com el seu germà Gerard López. El Sergi era el germà gran de la família López, igual que el seu germà, també va defensar la samarreta del Barça, a banda de la del Mallorca, el Saragossa i el Gavà, entre altres. Un memorial que cada any porta els equips amb els quals va jugar López i que serveix per recordar la figura d'un jugador que es va formar a l'Esport Club Granollers.